Bones. Bueno, m'ha dit l'alcalde de la vila, de Miravet, que ja té la parabòlica a dalt, encarada cap a Madrid, perquè m'ho sentin ben fort, cridar ben fort. Jo li he fet, mentre estàvem aquí, llibertat, presos polítics, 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 presos polítics, llibertat, presos polítics. El primer missatge, este surt del protocol, però em surt del cor. I li vull fer al jutge Llaneras. Com se diu, Llaneras o Llaneros? Llaneras. Jutge Llaneras del Supremo. Que tanqueu els homes bons. Allibereu a l'Oriol Junqueras perquè em té robat el cor. A Junqueras i a la resta, eh? Oriol Junqueras és un home bo, un home de fortes conviccions democràtiques. Oriol Junqueras és pare, és marit, és company, és professor, és veí, és amic. Oriol Junqueras és com tu, és com jo, un entre tants, que treballa per fer un món millor per a tots. El seu lloc és entre nosaltres, no entre les quatre parets d'una cel·la extremera, no. Denunciem que l'Estat espanyol actua de manera venjativa contra l'Oriol Junqueras, que fa més de 150 dies que és en presó preventiva. L'Estat espanyol l'acusa sense fonament dels delictes de rebel·lió, sedició i malversació per haver organitzat el referèndum de l'1 d'octubre. L'empresonament de l'Oriol Junqueras juntament amb Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Quim Forn i ahir, malauradament, la resta, Carme Forcadell, Jordi Turull, Raül Romeva, Dolors Bassa, Josep Rull. Tot això mostra els límits i la feblesa d'un estat que és capaç de conculcar drets fonamentals per derrotar els seus adversaris polítics. Denunciem que l'empresonament i l'exili forçat d'adversaris polítics són la constatació definitiva del fracàs del govern espanyol a l'hora d'abordar amb maduresa i sentit democràtic la reivindicació, sempre escrupolosament pacífica, d'una part importantíssima de la ciutadania catalana. Denunciem que la reacció de l'Estat posa en perill els principis democràtics més elementals. La renúncia al diàleg i l'aposta per la via repressiva de l'Estat espanyol són un mal presagi que posa en risc drets durament conquerits. L'empresonament de l'Oriol no és un càstig a una persona, ni tan sols a una opció política o als habitants d'un territori, sinó una amenaça directa a les minories i als pilars de tota societat democràtica en el si de la Unió Europea. Denunciem la vulneració de drets fonamentals avui per salvar la democràcia per a demà. Avui són l'Oriol Junqueras i la resta que us he dit abans a la presó, i la Meritxell Serret, Toni Comín, Lluís Puig, Clara Ponsetí,
Carles Puigdemont, Anna Gabriel i la Marta Rovira a l'exili. Demà, demà, pot ser qualsevol de nosaltres, els acusats de dissidents. Denunciem que la Unió Europea s'alineï amb la reacció profundament antidemocràtica de l'Estat espanyol, traint els seus principis fundacionals en renunciar a defensar els drets i les llibertats dels ciutadans catalans, que també som i volem continuar sent ciutadans europeus. Reclamem la immediata posada en llibertat d'Oriol Junqueras i la resta de presos polítics, el retorn de tots els exiliats i la restitució de tots els seus drets polítics com a representants electes del poble de Catalunya. Podran empresonar un home bo, però no podran empresonar la bondat. Podran empresonar un home just, però no la justícia. Podran empresonar un home valent, però no podran imposar-nos la por. Això mai. Podran empresonar l'Oriol, els Jordis, el Quim i tots, però no hi ha prou presons per tancar un poble sencer ni els seus anhels de llibertat. Les Terres de l'Ebre diem prou. Llibertat Oriol Junqueras, llibertat presos polítics catalans, llibertat!